Tot inici té el seu final. O no, tampoc és que ens hagi quedat tan clar. Tot és un cicle etern? Hi ha límits a l'univers? Podem descriure un principi i un punt final? Si una tortuga sosté Atlas, que al seu torn sosté el món, què el sosté a ell? Infinites tortugues? Però bé, tornem al tema. Avui ens toca parlar de finals. La veu còsmica arriba a l'últim destí, la supernova. La fase final, el col·lapse, l'estrella que s'apaga. Per això, avui retornem a l'origen del trajecte, perquè acabarem el viatge tal com el vam començar, els tres sols. Un astrofísic, un músic i un poeta, tres amics, que van començar aquesta aventura fa poc més d'un any. En una nit d'observació estel·lar i vampírica, desbordats per la bellesa dels telescopis, per la precisió de la ciència, sorpresos per la immensitat aclaparadora del cel, dels astres, les nebuloses i les estrelles que neixen i moren. La conversa encara dura. Aleshores, però, no sabíem on arribaria la llum, ni a quina velocitat. Hem après que la relativitat ho explica gairebé tot. I també que des d'aquella primera observació ens naixia una curiositat infinita, o més aviat còsmica, com la veu, i tal com ens va ensenyar el mestre Pau Riba, també company de viatge, encara que no hi sigui. Acabem tal com vam començar, tots tres, amb una supernova que justifica tot un trajecte. La veu còsmica. Capítol 12. Supernoves. Benvinguts i benvingudes a La veu còsmica. Una trobada local, d'abast universal, de mires telescòpiques i importància relativa. Avui és un dia especial perquè estem enregistrant el nostre darrer programa. No sé si sou conscients d'això. Sí. No. Han estat 12 programes en què ens hem apropat als misteris de l'univers des de les mirades tan diferents com la d'en Joan Garriga, amb la música, l'Esteve Plantada amb la poesia, o jo mateix, Lluís Galvany, des de l'astrofísica. Hola, Esteve. Hola, Joan. Hola, què tal? A La veu còsmica hi han vingut científics i científiques que des de casa nostra treballen en projectes internacionals per fer avançar el nostre coneixement sobre l'espai i tot allò que ens envolta. El primer que volem fer és donar les gràcies a tota aquesta gent que, gràcies a elles, hem pogut o hem intentat connectar aquest món més acadèmic amb les preguntes que ens solem fer normalment. Qualsevol de nosaltres. Qui som? D'on venim? Som i serem? Cap on anem? Què hi ha a l'espai? I allò que trobem, que ens ajuda a entendre de nosaltres mateixos. Bé, com que avui és un programa especial, avui tornem al que podríem anomenar el format original que va originar la veu còsmica, perquè tot va néixer així, amb converses entre nosaltres tres, on barrejàvem una mica tot el que hem estat fent aquests dies, no? La ciència, les humanitats, l'art, no sé, Joan, l'art. Ha entrat aquí, també, no? Sí. I tot això ho fèiem d'una manera, intentàvem que fos molt més natural del que a vegades pugui semblar possible, perquè els temes Déu-n'hi-do. Però ho he intentat fer el més natural possible. Avui ens retrobem tots tres i parlarem d'un últim tema que ens pot servir també per anar repassant coses que ja hem comentat. En concret, parlarem del camp que tu, Lluís Galvany, l'astrofísic del grup, Moltes gràcies. Tu personalment coneixes millor que ningú perquè és al qual dediques la teva recerca. Estem parlant de les supernoves. Exactament. Lluís, què és una supernova? Una supernova. És molt bona pregunta. Primera vegada que Moltes gràcies. L'has posada tu el guió, però... Sí, però per això volia començar per això. Doncs una supernova és, bàsicament, la mort d'una estrella en forma d'explosió molt energètica. Això és el que és una supernova. És a dir, poden morir les estrelles, però no cal que sigui una supernova. O sempre generen una supernova. Com hem dit al principi, les supernoves, que és el que estudio jo, es pot connectar amb molts dels temes que hem parlat en aquesta sèrie científico-artística i amb com són la mort de les estrelles, clar, la mort té la part de la vida també, no? Llavors connecta molt bé amb el que en diem l'evolució estel·lar. Llavors, clar, amb la Gemma vam parlar de formació estel·lar, com neixen les estrelles, llavors que hi ha diferents tipus i aquests diferents tipus evolucionen diferent.
aquí lo important, sempre es diu a les classes de física estel·lar, és la massa. En aquest núvol molecular, totes les partícules que aconsegueixen acumular-se i fer una estrella, doncs n'hi ha de diferents mides, i depèn d'aquella mida o d'aquella quantitat de massa que s'acumula en una estrella, hi ha una evolució diferent. Llavors, no totes les estrelles exploten moren com supernoves. De fet, hi ha dos tipus de supernoves, bàsicament. Nosaltres fem servir com molts noms, no? UA, UB, 2, 2N, 2P, com classificacions que són històriques, que si voleu en parlarem després, què vol dir cada cosa. De fet, ens estem avançant a l'escaleta, però endavant, Lluís. És el teu dia. És el teu dia. Doncs hi ha bàsicament dos tipus. Uns que són les supernoves termonuclears, que exploten de nanes blanques, que t'agraden tant, les nanes blanques. Sí, no tinc és que ho has dit molts cops, en tots aquests capítols sempre has dit i les nanes blanques entren avui, les nanes blanques. Quan ens vam conèixer, és de les coses primeres que em vas parlar. Em vas parlar de les nanes blanques, fent una comparació amb bombetes que estan en aquesta nit estel·lar que tenim perquè les nanes blanques al nostre cel, i em vas parlar d'aquestes nanes blanques, per això ho recordo sempre. Perquè aquestes explosions termonuclears, que això també surt més endavant, quan exploten, ja en parlarem després per què i com, exploten totes d'una manera similar i són com bombetes. Aquest tipus de supernoves termonuclears es fan servir per mesurar distàncies a l'univers. I això també es pot connectar amb el que va parlar l'Andreu, el que va parlar el Jaume, el Diego... Amb els púlsars... Estàs anant al final de tot. És que després ho parlarem tot i ja m'excitaré més encara. Molt bé. I llavors hi ha un altre tipus que són les de col·lapse del nucli. I per això necessites una estrella molt grossa. Molt grossa. Són les gegants, supergegants vermelles, després passen per diferents fases, i ara, si voleu, en parlem, però són les de col·lapse del nucli. Són les estrelles grans. I no peten com una supernova. Sí, com una supernova de col·lapse del nucli. Vale. Perquè el procés físic de les dues és diferent. Mira, ara que dius això de la física, anem a la física de les supernoves, que recapitulem una mica. Com dius tu, m'encanta. Què estudiem quan estudiem les supernoves? No? I aquí podríem... es va dir en altres programes, és com fer arqueologia, no?, una mica? Sí. Dispara. Disparo. Sou els metges que... Com es diuen els metges aquests que van quan forenses. Hi ha mort? Sou els forenses, no? De fet, jo tinc un projecte que és supernova forense, d'estrelles, forenses d'estrelles, a partir de les observacions de supernoves. Sou forenses a molta distància, és a dir, no el parlàvem l'altre dia, sembla que estigueu entrant a les piràmides a veure... trobar mòmies de Tutankamon, no? Fixa't que molta de la gent que ha vingut al programa sempre t'ha dit, clar, nosaltres mirem coses que mirem lluny, mirem al passat, no? En aquest sentit, tots els que fem astrofísica sempre estudiem coses que estan molt a prop, actuals, i a mesura que anem lluny, veiem coses al passat, per tant, estem fent arqueologia en general. La gent que estudia galàxies també fa arqueologia quan veu galàxies més llunyanes. Clar, però en el vostre cas, si ho tinc entès, vull dir, tu pots estudiar un cúmul a no sé quanta distància, però pot ser que ja no hi sigui, perquè quan t'arriba pot ser que ja no hi sigui. Però en el vostre cas el que estudieu és la mort d'allò, és a dir, ja segur que no hi és. Clar, però la moguda aquesta és la mateixa amb les galàxies, o sigui, quan explota una supernova i dius, està... A més, a les que estan més lluny que detectem, clar, t'ha arribat la llum de la mort en aquest moment, i si tu penses, ostres, fot milions i milions d'anys que va explotar aquella supernova, és que, de fet, aquella galàxia que veus ara mateix no serà així ja, perquè les supernoves exploten en galàxies, i aquella galàxia on ha explotat la supernova ara té una altra forma, poder ja no hi és, poder s'ha afegit en una altra galàxia. O sigui, jo crec que nosaltres... Això és molt visual o molt exòtic per la gent, dir, hòstia, que mires al passat, però clar, nosaltres no ho pensem així. Nosaltres estem estudiant, estem mirant fotos a diferents temps, intentem fer la història a partir de fotos, no?, de nens, de joves, d'adults i de grans, i intentem entendre la història d'aquests objectes, siguin supernoves o galàxies o el que sigui. Però no estem, ostres, això va passar fa 5.000 milions d'anys o... Per nosaltres és el moment ara, perquè és el moment que reps la llum. Aquella llum ve de diferents temps, però el reps ara, i això és Per tant, la importància del temps és relativa i es confirma un cop més. Ara que has parlat de galàxies, concretament, on són les supernoves? On les trobem? Les trobem a galàxies? I et vull fer una altra pregunta, crec que ens interessa. N'hi ha a la Via Làctea? Sí, la Via Làctea com a galàxia, que és... conté estrelles, i com a estrelles, per fer una supernova necessites una estrella, o sigui, és l'explosió d'una estrella, n'hi ha, clar, i a totes les galàxies n'hi ha. Què passa?
que tornant a aquests dos tipus, no? Estrelles massives, ara us ho haig de fer una mica una intro d'evolució estel·lar. Les estrelles massives, no? Allò que vam parlar de la funció inicial de massa, no? Que n'hi ha moltes petites i molt poques grans. Com us he dit, la massa és el més important, i les grosses triguen molt poc, o sigui, la seva vida és molt curta. No? Llavors, si tu tens un núvol, es van creant totes aquestes diferents estrelles. Aquestes més grans viuran 10, 20, 30, 50 milions d'anys i explotaran com una supernova. I en 50 milions d'anys no els hi ha donat temps d'anar massa lluny pel moviment, no?, de la galàxia. En canvi, les petites, que faran, com el Sol, per exemple, que el Sol traurà les capes de fora, es quedarà un nucli, una nana blanca, i aquesta nana blanca pot viure milers de milions d'anys. I en unes condicions que està en sistemes binaris, va xuclant matèria de l'altra, explotarà com a supernova termonuclear, l'altre tipus. Però això, fins que passi, pot passar molt de temps. Per tant, aquesta estrella poder s'ha anat a un altre lloc de la galàxia. Per tant, podem preveure les supernoves? Quan ocorriran? O és difícil. Segons veiem el perfil d'una estrella, veiem quan podrà ser una supernova o no? És difícil perquè, clar, poden ser 30 o 40 milions d'anys, no? Hem dit abans, doncs, clar, entremig, no estaràs 10 milions d'anys mirant a veure si... Sí que veiem que a les fases finals les estrelles són més inestables i hi ha gent, jo conec gent a Ohio, per exemple, a Cochrane, que està mirant observant un munt d'estrelles i veient que normalment les estrelles més o menys són estables, doncs la seva brillantor és molt constant. Però que sí que hi ha com unes petites, molt fines variacions i això pot ser que estigui fent un canvi de fase, que està cremant diferents elements a dintre, o que ja s'està començant, el nucli està dient què passa i d'aquí poc milions d'anys explotaré, no? Però clar, és una cosa de dies de la nostra... Nosaltres no entra dintre el nostre... I contestant a allò d'abans, clar, com que les grans exploten molt a prop d'on es formen i les petites, o les que després fan nanes blanques i poden explotar com a termonuclears, es poden haver mogut a tot arreu, clar, on passen les supernoves? Doncs un tipus passa a zones com aquestes galàxies espirals, que són tot zones de formació estel·lar, doncs allà n'hi ha de col·lapse del nucli. Aquestes petites també poden allà, però molt lluny d'on han nascut. En canvi, hi ha l'altre tipus de galàxia, que són el que diem el·líptiques, que són tot estrelles velles, que no hi ha estrelles grans, i en aquell tipus només passen del tipus termonuclear, perquè són estrelles velles. Tota la galàxia està plena d'estrelles velles. I a on exactament? A qualsevol lloc. I a la Via Làctea n'hi ha hagut. Què passa? Que l'última és de fa uns 400 anys, no? Ja ens toca. Poder, tant de bo, jo vegi alguna... Seria... Home, però podria ser perillós aquí, clar, a la Via Làctea, clar. Molt a prop, quan més a prop, més perillós, clar. La sort que tenim que l'estrella nostra és petita, no fa gaire... O sigui, tu prefereixes viure aquest fenomen a la nostra seguretat, diguéssim, interplanetària. Ostres... M'estàs dient això? Filles, tio, no sé, preferiria, sí, que passi lluny, sí. Vale. Però esclar, molt conservador aquest comentari, no? Si fa un pet... No, vull que exploti, doncs. Sí, el Sol. No, però el Sol no ens... A veure, el torero de ministre o el Ruedo? És que, clar, aquí estem, és el tema, però bueno, deixem-ho aquí. Joan. Lluís, però llavors m'estàs dient que, clar, agafant tots aquests programes que hem vist, començant pel primer, de Mart, i seguint pel segon, amb el gran Trigo parlant-nos d'asteroides, si peta una supernova, que ja estem veient que no és massa previsible quan passarà, a la nostra galàxia, si és un pet considerable, en el nostre sistema solar, afectacions en forma d'asteroides, o ja no un asteroide, sinó de... Bueno, és que sí, clar... La galàxia nostra és molt gran. O ones ja no em vull ficar en un jardí, però, clar, és que això pot passar. La galàxia nostra és molt gran. Vull dir que si passés una supernova relativament lluny... Sí, però si passés a prop... Estaria guai perquè estaria molt a prop, la podríem estudiar i l'afectació a nosaltres seria mínima. Segurament de comunicacions i això seria un drama durant... Ah, sí? Sí, perquè enviarien partícules que interaccionarien i tal, però això seria no gaire dramàtic. Dramàtic seria que el Sol
pues, com et dic abans, no explotarà com a supernova en si, però expulsarà, farà com una nebulosa, el que se diu una nebulosa planetària, que és expulsar les capes de fora, i les capes de fora arribaran aquí a la Terra i... El Sol. Bueno, s'inflarà primer... Però si peta el Sol està clar que no queda ni l'apuntador, però... És una altra història. No, home, per això, en 8 minuts... Ja, que triga a arribar... Ja ho veurem. En 8 minuts ja veurem com s'infla i direm, ostres, mira, s'ha acabat. Fa 8 minuts que ha passat això. Estarà la gent allà vale. dient, hosti, però, no, home, però això queda clar, però una supernova relativament a prop, m'imagino una patant una cosa d'aquestes, vull dir, clar, això no... Vull dir que pot afectar molt, molt, molt. Les comunicacions, segur. Bueno, les comunicacions i... Sí, depèn de quan... Només que arribi una coseta de l'esternut ja flipem. Home, no, si arriba aquí material ens destrossa també, però la veritat que no... Jo no faig coses dintre de la nostra galàxia, faig coses lluny. El nostre Sol també té capacitat d'atracció, és a dir, si arriba amb temps, arriba segons quin tipus de partícules que van viatjant, vull dir, també té força d'atracció. Bueno, però el que arribaria són allò que us agrada tant a vosaltres, els neutrins. No? Que això afectaria les comunicacions, però travessa el Sol, ens travessa a nosaltres tota l'estona i no, tampoc és tan... Jo sóc molt de fotons, també. Fotons i neutrins. A mi m'agraden els fotons, també. Sí. De fet, ara mateix hi ha una supernova que va esclatar el 19 o 20 de maig a una galàxia molt propera. I ara estem amb tots els telescopis que podem, diguem, estudiant-la, perquè és molt a prop. O sigui, està... aquí al costat. No és la més propera, però, que ha explotat, perquè aquesta la vas observar tu a l'equip. El 2014, sí. Bueno, ara, de fet, n'hi ha... Hi ha aquesta que es diu... Bueno, els noms són molt originals, és com una matrícula, l'any, i comences A, B, C, després AA, i després AAA, ja anem quasi per 4 o 5 lletres. Aquesta es diu 2023 IXF. I va explotar a la galàxia Messier C1, que és la mateixa que va explotar una altra del 2011, FE, es diu. I després, la que tu estàs dient, va explotar M82, que no sé si en diuen la galàxia del cigar, jo és que això controlo molt poc de temes d'aquests, però es diu M82 i és la 2014 J, aquesta la vam... Que és la més propera, no? Fins... Sí, està una mica més a prop que... Però aquestes tres estan en el grup aquest local... Estan parlant d'estrelles i... Com si fossin, no sé... Sí, i tenen com noms de futbolistes. Com Pokémon. Escolta'm, Lluís, mira, vull parlar de l'univers transitori. A nosaltres aquí a la Veu Còsmica hem parlat de molts cossos, molts cossos, i fenòmens que són estàtics, és a dir, que gairebé no canvien ni es modifiquen. Però les supernoves és un fenomen que és de l'univers transitori, és a dir, que van canviant. I aquí va la pregunta. La supernova, exactament... On la cataloguem? És final? És principi? És tot alhora? És tot. Ho és tot. No, és la mort de les estrelles. Però bueno, això que deies és el final de la vida de les estrelles, però és una eina que nosaltres utilitzem per entendre... Però espera't, quan una supernova explota, escampa, no? Material, com es diu, material, recicla, que donen forma a noves coses. Per tant, el fenomen de final d'una estrella genera altres coses. No m'has entès, Lluís? No t'havia entès la És com un Big Bang, d'alguna manera. Estava tornant a preguntar. De fet, Jaume Garriga... Pot ser una mena de Big Bang? Jaume Garriga ens va parlar del... sí. Ens va parlar del Big Bang cíclic o de l'univers cíclic. També allibera llum, també allibera partícules... Clar, una cosa divertida, interessant, important de les supernoves és que són fàbriques d'elements. Això poder... Això és interessant. Va ser que m'has liat amb lo del transitori, però et contestaré les dues coses. Vale? És el mateix, no? Està relacionat. Bueno, sí, està relacionat. L'univers, quan neix, té elements poc pesats, no? Hidrogen, heli i molt poquet de liti i altres coses, no? Però bàsicament és un 70% d'hidrogen i quasi 30 d'heli. Llavors, si això segueix així, si aquesta sopa és així, doncs sempre té el mateix gust, no? Què passa? Que les estrelles, quan es formen aquests núvols moleculars i es formen les estrelles, aquestes estrelles són forns a dintre, no? Està cremant... O sigui, això no ho hem dit, però què és una estrella? Això no sé. Hidrogen. Hidrogen crema. Sí, heli, hidrogen crema. Això són forns, no? És a dir, una estrella és bàsicament... la gravetat està apretant aquestes partícules, què passa? Que al centre s'escalfen,
no? Quan més apretes, al centre, a fora, la temperatura a la superfície és més baixa, però cap a dintre és més alta, és un forn. Això apreta i arriba a una temperatura tal que aquest hidrogen, perquè bàsicament és hidrogen, fa una reacció nuclear per crear heli. O sigui, s'està cremant aquest hidrogen d'alguna manera. I allà és on neix l'estrella. Però què passa? Aquestes reaccions fan una pressió, aquestes reaccions nuclears fan una pressió cap a fora. Llavors l'estrella com que es vol inflar, però clar, la gravetat l'apreta. I al final és una guerra entre compressió, un batega el cor. Pues, un batec, mentre és inestable, però arriba un moment que s'estabilitza, no? I la pressió que s'està fent en aquest forn es contrarresta amb la gravetat. I queda com el sol ara, que està estable, està cremant hidrogen allà i perfecte. Què passa? Que arriba un moment que les reaccions... No ens està tranquil·litzant. Sí, no estem molt tranquils. D'una fiabilitat i una tranquil·litat. Pitjor és la supernova, no? Vull dir, més aviat que es quedin quiets. Aquest forn tancat va cremant i va fent. Llavors, arriba un moment... Com va dir un amic meu, som pura anècdota, Llavors, què passa? Que aquesta, quan crema, deixa cendra, no? Quan cremes alguna cosa, deixa cendra. I aquesta cendra és l'heli. L'heli està a aquella temperatura, però l'heli no crema a aquella temperatura. Crema a una temperatura més alta. Llavors, va fent, i arriba un moment que no hi ha prou no contrarresta prou la gravetat. I l'estrella apreta més, no? La gravetat guanya una mica. Puja la temperatura i comença a cremar heli. Per ser la més dèbil. Déu-n'hi-do. Total, que la història és que és una guerra entre algú que apreta i algú que treu, i quan no ja pot treure, doncs apreta, guanya el que apreta, puja la temperatura i la cendra aquella comença a ser el combustible. I així, fins que arribes a ferro, que és el que ens va dir la Nanda, no? Perquè ella, que fa estrelles de neutrons, les estrelles de neutrons venen d'aquest tipus, d'un dels tipus de col·lapse del nucli, que quan ja arriba ferro, el ferro necessita energia extra per cremar, no els pots cremar. I al final guanya la gravetat i a l'apretar explota. No? Sempre guanya la gravetat? Si no la contrarrestes amb alguna cosa, sí. No, però si es contrarresta, no pot ser al revés? Que acabi pendent-se i desintegri cap a fora? Perquè quan arribes al ferro, totes les reaccions arriben al ferro i el ferro es queda... És cendra. No, per molt que l'apretis, malament. I allò que queda, aquell nucli, és una estrella de neutrons. Ferro fred. Llavors, ferro fred, sí. Quan explota, la gràcia és que tu has creat aquí carboni, oxigen, níon, magnesi, silici, fins a ferro, no? Tots els elements fins al ferro. Això quan explota els deixes anar. I és allò que dèiem de reciclar, que deia la Gemma. Es crearà un nou núvol, però aquest nou núvol ja tindrà una composició d'elements més pesats. No només serà hidrogen i heli. Serà molt hidrogen i molt heli, però hi haurà tots aquests elements més pesats que s'han creat en el forn aquest, que són les estrelles. Llavors, estrelles són creadores d'elements pesats. Fàbriques d'elements pesats. No m'has contestat inici o final. Inici o final. Pues la supernova en si és el final d'una estrella. Ara bé, és l'inici de moltes altres coses. Que bonic t'ha quedat, sí, no? Perquè crea aquests nous núvols, que hi haurà una nova generació d'estrelles en el futur, que són d'elements que s'han creat a dintre de l'estrella. Hi ha un tema que l'has dit al principi i que ha sortit en altres programes, però és un tema de cosmologia. Les supernoves ens ajuden a mesurar l'univers. I, de fet, aquesta és la clau o la part més important, no?, de la feina que feu diària. Una de les parts. No només ens ajuda, sinó que les supernoves, abans he parlat de col·lapse del nucli, no, les termonuclears, aquestes de nanes blanques, són les que el 1998 ens van dir que l'univers s'estava expandint acceleradament. Ho sabem gràcies a les supernoves tipus UA o explosions termonuclears. Li donem la medalla perquè... Bueno, això va suposar el Nobel per dos col·laboradors, l'Adam Ries i el Sol Perlmutter i el Brian Smith, el 2011. Però va ser dos articles que van treure l'any 98. Tu pots dir, Lluís, ara, en directe, que has col·laborat amb aquests... Bueno, jo treballo... El món de les supernoves tampoc és tan gran i al final treballem... Sí, col·laborem entre... Bueno, a més, com que jo estava allà als grups dels Estats Units... Tens un premi Nobel a un grau de separació? Confirmat? 3. 3 premis Nobel. Ah, va dir, no 3 graus, no. 3 a un grau, sí. Però bueno... No entenc res, ara. Ah, què vol dir un grau de separació? Que el coneixes directament, no? Vol dir? Sí. Però és que tothom que s'ha sentat aquí en té algun, eh? Vull dir que... Clar, en el teu camp... Jo també. Doncs ja està, doncs mira.
Pues això. Jo ara 2 graus. Ara 2 graus, clar. No, molts. Tenim un missatge que ens parla d'això i us el volia d'allò, però bé, acaba la teu. sisplau. Posa'l. És que tenim el Josep Pedrals que ens va compartir un poema que Grande. explica coses d'aquestes. Se'm dilatava el forat de l'orella. Vents geladors em creuaven el cap. La carcanada, coberta de gebre, i el moll de l'os, trepanat d'una febre de gel ardent, em portaven a perdre tot moviment, tremolor, enravenat. Fet escultura en tensió, que mossega els petits buits on no encaixa el queixal, garrativat, reduint perifèries, reconcentrat bloc de massa homogènia, tot el meu cos comprimeix la matèria i em converteixo en un home nan blanc. Perdré la llum. M'aniré tornant negre. Cap escalfor em farà córrer la sang i al cap d'un temps no em podreu ja ni veure. Seré confós amb l'espai. Seré neutre. Però sabreu de la meva presència amb un calfred si em passeu molt arran. Ostres, amb un calfred si em passeu molt arran. És així, Lluís? Pots confirmar-ho? És fort, Déu-n'hi-do. Està molt bé. Doncs com al planeta Nàmac de Bola de Drac, que hi havia 2 sols. És la millor saga de Bola de Drac, la de Nàmac, i ho saps. És la més llarga. Per cert, vaig veure un article fa molt poc, és a dir, parlo d'abans d'ahir o així, que s'havia trobat també no sé quin sistema binari, Sí, molt semblant al que... El de Nàmac. El de la Guerra de les Galàxies. Tatooine. Tatooine. On neix Darth Vader. És a dir, Sí, a Tatooine, que hi ha 2 sols, no? com es diu el Darth Vader quan és jove? Anakin. Anakin, perdó. Anakin Skywalker. Tot va parar allà mateix. Doncs és que el més normal... Ojo, això, que això flipareu. El més normal és que hi hagi un sistema binari. O sigui, el 70% de les estrelles estan en sistemes binaris. I és molt raro que hi hagi una estrella sola. Monogàmia. Sí. Això, el De Sol dos. no és només que no és el centre de l'univers, que no sé què, tota aquella història de que és la Terra, el centre, el Sol... No, és que a més està sol, que no és el més normal, tampoc. El més normal són sistemes binaris. I, de fet, aquests sistemes binaris, quan un és una nana blanca, o els 2 són nanes blanques, el que passa... Bueno, aquests sistemes binaris giren amb ells mateixos, no estan lligats. I quan estan massa a prop... S'acaben ajuntant. Que, de fet, és el que deia les ones gravitacionals, quan són estrelles de neutrons, per exemple, o forat negre de neutró, però en aquest cas són nanes blanques, quan estan massa a prop, una comença a robar material o un material cau per l'efecte de la gravetat a l'altra. I llavors aquella distribució que us deia de masses de nanes blanques, clar, aquesta nana blanca està començant a créixer en massa. Creixen massa. Què passa? Que el que us explicava abans, que passa a les estrelles massives, que una apreta la gravetat i les reaccions nuclears empenyen cap a fora, a les nanes blanques i a les estrelles de neutrons, que és bàsicament el mateix, però una és d'electrons i l'altra de neutrons, no passa, perquè no s'està cremant res, estan mortes, són estrelles mortes, que deia, no? Allà el que passa és que, uns efectes quàntics, que es diu el principi d'exclusió de Pauli, que et dona igual el que és, ja ho buscareu al Google, és que els electrons no poden estar en el mateix estat, i això fa una pressió. Al final, el que interessa és que aquestes partícules fan una pressió, que és el que aguanta la gravetat. Clar, però aquesta pressió no aguanta tot el que li posis, i hi ha uns límits, no? I en nanes blanques és més o menys un cop i mig la massa del Sol. En estrelles de neutrons és 2 cops i alguna cosa, 2 cops i mig, més o menys. Aquesta nana blanca, quan comença a robar material i a acumular material, quan arriba a 1,4 o 1,5, en aquest límit de Chandrasekhar, que es diu, que és el físic indi que ho va calcular això teòricament, passa el que passava amb les altres, no? Que la gravetat és prou grossa com que apreta, però aquesta pressió generada d'electrons no és suficient per aguantar-ho. I, en algun punt de l'estrella comença a haver una explosió i hi ha diferents mecanismes d'explosió, però explota aquesta nana blanca. I quina és la gràcia? Que aquestes nanes blanques les tens distribuïdes a molts llocs i sempre exploten amb la mateixa massa, perquè és el que trenca l'equilibri. Mira, Lluís, digue'm. Acaba el que hagis de dir perquè m'acabes de donar la cosa que ho lliga tot. Sí? Doncs és per l'exemple que posem sempre, és que són bombetes dels mateixos watts, de 60 watts, de 100 watts, el que vulguis. Però són bombetes de 100 watts que tens aquí, i que saps que totes exploten
I per tant, Què? pots calcular distàncies. Vols calcular distàncies? Bé, com ens acabes de dir, exploten amb la mateixa massa, no has dit? I has començat el programa d'avui, que per cert és l'últim, no ploreu, sisplau. L'important és la massa, ens has dit. El secreto està en la massa. L'important és la massa, has dit. Per tant, jo penso que això és una bona manera d'acabar aquesta interessantíssima, potser la millor entrevista i conversa que hem mantingut. Sense cap mena de Joan. dubte. Jo crec que no. Lluís, què fem? Ho deixem aquí? Vols dir alguna cosa? Vull dir alguna cosa? Sí, vull dir Jo que també. Jo abans- ho hem de deixar aquí. Jo també volia, com a forma de conclusió, i a veure si vull compartir amb vosaltres un dubte que m'ha perseguit durant tot el programa, que és la primera vegada que vaig sentir parlar de Supernova, jo era més jovenet, i va ser quan Marta Sánchez Sí, va treure la pel·lícula, un disc sí. que es diu... No, i era una pel·lícula i pel·lícula, tot. perdó. Es deia Supernova. I clar, no he parat de pensar dient, però aquesta noia que ens estava explicant el final d'una estrella ja, o en canvi ho va agafar el nom per l'explosió i l'expansió d'elements pesants en forma de cançó que va treure. No ho sé, és un dubte que m'ha quedat. Vosaltres què en penseu? Ostres, a mi m'has Però flipat molt perquè... m'anava sí. repetint la Marta Sánchez constantment en Sí, el... jo també vaig reconec que em va passar el mateix, Joan. Jo conec aquesta paraula Perquè gràcies a la Supernova pel·lícula. és un nom bastant hortera, Sí, és un nom hortero. però potser és perquè per lo de la Marta Sánchez. Igual... i Bueno, a clar, partir sempre d'allà estic- tot el que ha fet ha anat a més. Vull dir que... A menys, voldràs dir. Depèn com ho vegis. Bueno, Vale. Què en penseu al respecte? Jo és que no sabia que això de la Marta Sánchez. perquè ets d'una altra generació. Soc d'una Lluís. altra Afortunadament. Sí. Sí. Hi Vale. havia un grup, crec que a Xile, que clar, jo quan vaig estar a Xile, que és tota aquesta història de Supernova és molt forta, diria que hi ha un grup de música que es diu Supernova allà. Clar, quan parlaves del naixement o de la mort, clar, és fort perquè és la mort d'una estrella, però en canvi el nom és com d'una cosa molt actual, no? Molt modern, molt contemporani. Quan dius Supernova és que és algo acabat de néixer, no? No n'hem parlat, però vols que et Supernou. digui per què es diu Supernova? Ara m'encantaria, si sortirem de dubtes. Perquè hem de posar nom a les coses, no? Sí, ja hem parlat d'això també. Bé, clar, super vol dir més gros, no? Llavors ve de nova. I nova és perquè abans, que relacionat amb l'univers transitori, no? Quan tu miraves al cel fa molts anys, doncs veies puntets i deies, bueno, demà miro i torna a estar igual, i d'aquí 3 anys miro i torna a estar igual tot. Llavors tot era el que diem l'univers estàtic. Llavors a vegades hi havia uns nous punts que no hi eren i deies, això és una estrella nova. Guspires. Bueno, guspires. En realitat una nova és una explosió superficial d'una estrella i fa un flash de llum, no?, durant uns I dies després es queda. i llavors torna a estar l'estrella... Es queda viva. És com si... no sé com dir-ho. S'encenia una nova foguera. Sí. I aquesta estrella fa una petita explosió superficial i d'això. Però això, quan fa 1000 anys no ho sabies, el que era. I veies un punt nou que no hi era ahir. I això era una nova, una estrella nova. Què passa? Que quan explota una estrella fa molta més brillantor. Llavors diu, això és que no és que és nuevo, no? És que és super nou. No? I és una supernova perquè era per diferenciar-la de la nova. L'explicació és tan Però cutre com l'estrella- això. És tan cutre Però com això, l'estrella- com lo de les matrícules dels noms, tot és cutre a l'astronomia. Però, perdona, però això de l'estrella nova, abans per què no es veia? Si el Sol, per exemple, es Perquè pot si és veure. una estrella dèbil, tu amb els ulls no la veus, però aquesta explosió superficial fa una brillantor D'acord. que tu sí que la veuries i diries, hòstia, ahir entre aquestes tres no hi havia res. I avui sí. I Que aquesta és nova. Aquesta és nova. Ostres, mira, aquí, entre tal i tal, entre Ja, Can, però el no sé Sol, què... per exemple, el Sol, una estrella com el Sol, Sí. abans de fer una supernova... No en farà, El Sol No en farà. morirà deixant una... O sigui, traurà les capes de fora perquè no podrà aguantar-les, ens engolirà a la Terra i llavors quedarà el nucli com una nana blanca. El futur del Sol és una nana blanca. Però no, i aquesta nana blanca, poder, amb el temps, viatjant per la galàxia, es queda en un sistema binari i poder acaba explotant com una termonuclear. D'acord. Però el Sol en si no explotarà. Molt bé, ja està. Formarà una nebulosa planetària ben maca, espero. No ho veurem, però... Tant de bo ho veiéssim.
que estan a dintre també seria de mal veure. No, m'agrada que hagis canviat d'opinió a mesura que hem avançat en el programa. Cosa que ha estat constant al programa d'avui, però això ho direm a les conclusions. Lluís, vols dir alguna cosa? Bueno, no, jo ja havia dit que ja fins aquí, no? Però hem de fer conclusions, no? Ho hem de deixar aquí. Sisplau, Esteve, no ens avui, deixis que és el marxar. darrer capítol, quines conclusions teniu d'aquesta excel·lent conversa que hem tingut? Esteve, Sí, sisplau. em toques al meu torn. I tant, i tant. Ha estat difícil perquè, clar, seguir l'entrevista, que com heu vist altres dies no la seguia gaire, avui l'he hagut de seguir. Clar, perquè jo fer-me les preguntes a mi, poder... Clar, era una mica quedava estrany. una mica malament. Com hem dit al final, l'important és la massa. No hem sortit, El tema culinari ens persegueix. Això és un drama, no? Hem tornat a parlar de la sopa. I sobretot avui s'ha introduït un concepte nou, que és el del forn. Hem parlat has dit que les estrelles són forns que cremen, però també has dit... Forns d'hidrogen, bàsicament. Al principi d'hidrogen, després d'heli... Heli, sí. Bueno, no després d'heli, perdó, Però no després d'heli, sinó que com que hi ha aquella temperatura... És la d'heli, cendra que hidrogen, però també d'heli, també de carboni, o sigui que es va cremant tot. I tot a s'acaba en el diferents ferro. capes. Són cebes, això no ho he dit, però són cebes les estrelles, perquè estan en capes. I tots s'acaben l'edat de ferro. No, m'has dit que Tenen són cebes, inputs però nous. has dit que són forns. Són forns en forma de ceba. I després has Flipa. dit també, aquestes paraules han sortit de la teva boca, has dit el sol no és normal. Què seria el sol? Doncs un air fryer? Hem vist a un Lluís Galvany molt més conservador de l'habitual, perquè ha tingut un dilema molt important entre gaudir de l'experiència orgàsmica de veure en directe allò que està estudiant o la vida de la seva família. I primer s'ha decantat per la vida de la família. Segon programa que apareix el tema familiar. Sí, perquè allò sí que són estrelles, Però mira que queda bé, perquè de seguida ha dit no, jo vull veure-ho. Per tant, heu vist que... Elles també ho veurien. Vull dir. Bé, és una cosa oscil·lant com el mateix univers que és transitori. Fins aquí el capítol d'avui de la veu còsmica, d'avui potser de sempre, però recordeu que ens podeu trobar sempre al nostre canal habitual de Spotify, iVoox i YouTube. Bé, i ens acomiadem, com sempre, amb una interpretació musical del Joan Garriga, que avui crec que té molt a veure amb la història, amb explicar històries i en com va néixer tot aquest projecte, que és nosaltres preguntant, el Lluís explicant i creant converses, perquè ens interpretarà com les 1001 nits, les 1001 rumbes. I què va passar aquella nit? Cerro de los Muchachos. Mirant amunt, sempre amunt. Nit vampírica. Us en recordeu? Doncs que les 1001 rumbes es van cantar en una nit per 10 gitanos i 3 astròlegs o astrònoms, no? Millor astrònoms. I un poeta, i un observador de supernoves, i un intent de cantant, que estaven amagadets, sota el coixí del teu llit, hamaca gran, ai, del teu ventre i del teu pit. S'escrigueren les 1001 lletres amb els dits, del petit al gran, dels peus a les mans, l'univers lluny d'encenalls, en els 1001 amagatalls, matant els galls i tallant-me els planys. Les 1001 rumbes es van cantar en aquell bany, tot era aigua al ball i no es va perdre detall. En una nit, en un sol plany, dins el grup del teu delit. I qui les va sentir cantar? Roses i espines, crema. Ale. I qui les va sentir cantar? Roses i espines, crema. I l'univers també ens presenta. I qui les va sentir cantar? Roses i espines, crema, com hidrogen i heli. I
qui les va sentir cantar? Roses i espines crema. Van ser cantades per 10 gitanos i 3 astrones, fora de finestra, calavera, les 1001 rumbes, amb mirada telemàtica i trobada local, per tu, expressament calavera. I qui les va sentir cantar? Roses i espines crema. I qui les va sentir cantar? Roses i espines crema. Van ser cantades per 10 gitanos i 100 fogueres, fora de finestra, calavera. Les 1001 rumbes van ser cantades pel Pérez Reyes i el rei Paret i el rei Sol, quan ens posem dret. Les 1001 rumbes, iale, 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 que la foguera encesa. Les 1001 rumbes, i l'Alicia, i el Diego, i la Lícia, i la Nanda, tot sota coberta. Iale, iala, la foguera encesa també. Les 1001 rumbes, iale, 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 que la nit sencera. Les 1001 rumbes, iale, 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 que la foguera encesa. Iale, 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 que la veu còsmica per la nit sencera. Iale, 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 que qui les va sentir cantar? Lluís Galvany, Esteve Plantada, per la nit sencera.